Hola, què tal? Jo soc l'Eudald Navarro i us explicaré el joc dels castellers. Com teniu aquí en pantalla, la caixa del joc, i també la tinc aquí sobre la taula. Bé, és una caixa que ja veieu que no és molt gran, perquè és un joc que és bàsicament de cartes i és bastant senzill de jugar. Com veieu, doncs aquí el tinc una miqueta preparat. Aquí al costat de la caixa ens explica les característiques bàsiques d'aquest joc, que és que les partides no duren més de 20 minuts. Està fet per jugar amb persones a partir de 8 anys i de 2 a 4 jugadors. Bé, això seria la caixa i després aquí tindríem una miqueta que jo ja ho tinc preparat com seria el joc. Bé, el joc representa que cada partida és una diada castellera i cada jugador, el seu objectiu és fer 3 castells. Han de ser 3 castells, dels quals han de ser d'aquests 4 que hi ha aquí a la palestra, en direm. A la palestra hi ha 4 castells que estaran preparats ja des del principi. Hi ha 3 tipus de cartes: les cartes dels castells, les cartes dels castellers, que són aquestes d'aquí, i després hi ha les cartes especials, que són aquestes d'aquí, que són, per exemple, aquestes d'aquí. Bé, com es prepara la partida? Es reparteixen 5 cartes a cada jugador. En aquest cas jugaré jo, encara que s'hagin de jugar 2 jugadors, però com a exemple. I jo tinc 5 cartes, es reparteix 5 cartes als altres jugadors, i després també es fan 3 columnes aquí al mig. Una de 1, una de 2 i una de 3. I deixem la pila de cartes aquí al costat. En aquesta pila de cartes hi ha una barreja de cartes especials i de cartes de castellers. Bé, en aquest cas, abans de tot, explicaré com està feta una carta de castell, i veiem que aquí al costat hi ha les característiques de cada castell. En aquest cas seria un 4 de 8, el blau seria un 3, el verd seria castell de 2 i el groc seria un pilar. En aquest cas, a la palestra, hi ha 4 castells que veureu que hi ha cartes a sota que estan cap per avall, i és perquè prèviament s'han d'haver barrejat, i es tria una, es fa així, i la primera que surti, aquesta és la que es quedarà a la palestra de castells, i es posa aquí al costat, i així successivament amb els 4 tipus de castells. En aquest cas tenim aquest castell, que és un 4 de 6, i ens indica que necessitem 5 cartes de pinya, 2 cartes del tronc, aquesta és la part d'aquí de la colorida, i 3 cartes del pom de dalt. Per tant, tenim 3 zones de castell: la pinya, el tronc i el pom de dalt. Bé, això significa les cartes del pom de dalt, que són aquestes, els dosos, l'acotxador i l'enxaneta, 2 cartes de tronc vermell i 5 cartes de pinya. Bé, en aquest cas necessitaríem reunir aquestes cartes per construir el castell. Què pot fer un jugador en un torn? Doncs pot fer bàsicament 3 coses. Una, començar a aixecar un castell, que al principi normalment no s'aixeca un castell perquè les cartes no en tens prous com per aixecar un castell, sempre s'ha de començar per baix, evidentment, per la pinya. 2, agafar una columna, les cartes d'una de les columnes, puc agafar aquesta de 3, aquesta de 2 o aquesta de 1, segons les que jo tinc aquí, i vegi en els castells que jo, mira, potser em va millor començar a fer el pilar de 4, perquè amb les cartes que jo tinc aquí que m'han donat, crec que em va millor fer el pilar. Per tant, bé, no seria, hauria d'agafar una carta. Què puc fer? Agafar una d'aquestes columnes, com he dit, una de cada columna, o agafar 2 cartes de la pila de cartes. En aquest cas no n'hi ha cap que m'acabi de fer el pes, perquè necessitaria una enxaneta. Aquí ens està dient que per fer el pilar de 4 necessitaria l'enxaneta. Les cartes del tronc ja les tinc, i les de pinya també. Perquè quines són les cartes de pinya? Doncs qualsevol carta del revés. Qualsevol carta del revés serveix de pinya. En aquest cas ja tindria 2 per fer el tronc, i hi ha 3 que no les utilitzaré i que les puc utilitzar de pinya. Per tant, ja tinc la pinya i el tronc, em faltaria l'enxaneta. Ostres, aquí no hi ha cap enxaneta, per tant agafo 2 cartes d'aquí. Que casualment m'ha tocat de les 2 cartes una enxaneta. Ostres, ja en el proper torn ja podria començar a aixecar el castell.
Tot i que també, aquesta és l'altra opció, podria aixecar el castell directament, abans de robar cap carta. També ho podria fer, val? Per tant, tenim aquestes tres opcions. Agafar una columna de cartes, robar 2 cartes de la pila de cartes o començar a aixecar un castell. Per aixecar un castell sempre s'ha de fer una part per torn, és a dir, us en recordeu que teníem 3 parts, no?, de cada castell, per tant no puc fer en un mateix torn pinya i tronc, no, primer haig de començar per la pinya, després el tronc i després el pom de dalt, val? A no ser que jugui les cartes especials, i aquí és on anava a parar. A part de fer una d'aquestes 3 accions, també puc utilitzar una carta especial, val? Les cartes especials, en aquest cas jo ara no en tinc cap, però podria tenir-ne una, són aquestes 4, val? Aquestes 4. Una, que aquesta és els grallers. Aquesta es pot utilitzar en el teu torn precisament per aixecar més d'una part en un torn. Si tu tens la pinya feta i també tens les cartes per fer el tronc, doncs tires la pinya, tires la carta de grallers i pots aixecar també el tronc en el mateix torn. Val? Això serviria la carta de grallers, aquesta seria la seva funció. Val? Després tindríem la carta del canguelo. Val? La carta del canguelo és perquè tu la pots tirar, en el teu torn evidentment, a algú que tingui fet la pinya i el tronc i en el seu següent torn ja té per fer el pom de dalt. Doncs, si tu li tires el canguelo, no pot fer el pom de dalt en el seu torn. És a dir, ostres, jo tinc la pinya i el pom de dalt, no? Posem aquest exemple aquí. Ostres, jo tinc la pinya, que és això, faria així, i després tindria, per fer el tronc. I ja, ostres, mira, i a la següent ja tinc l'enxaneta per fer el pom de dalt, val? Tinc la pinya i el tronc. Doncs, si algú em tira el canguelo, que me'l quedaria jo, no podria fer en el meu torn el pom de dalt i m'hauria d'esperar el següent torn, que ja descartaria el canguelo al descart i llavors sí que el podria fer, val? Això seria el canguelo. Després hi hauria aquesta d'aquí, que seria el fer llenya, val? Fer llenya també li pots tirar a algú en el teu torn, val? Quan també té la pinya i el tronc, li tires el canguelo i el tronc se li torna a la seva mà, val? Això seria per fer el fer llenya, val? I després hi ha la carta més important, que és el cap de colla. El cap de colla és la carta que té diversos usos, val? Perquè la pots utilitzar durant el teu torn o també per defensar-te, val? El cap de colla és la persona que posa seny en els seny i que posa governabilitat en els castells. Serveix bàsicament, primer de tot, si jo estic aixecant un castell però em falta, ostres, una enxaneta i no la trobo i vaig agafant cartes i no la trobo, tiro el cap de colla i puc agafar de la pila de cartes, puc agafar, fer una repassada i veure l'enxaneta, en aquest cas, l'enxaneta l'agafaria, l'ensenyaria a tothom, ensenyaria a tothom, mira, he agafat l'enxaneta i me la quedaria. Això és una de les funcions que té el cap de colla. Una altra funció és la de defensa, per sobretot aquestes 2 cartes d'aquí, que són el canguelo i el fer llenya. Si tu, per exemple, com hem dit abans, algú et tira una llenya o et tira un canguelo, tu pots tirar el cap de colla si el tens i neutralitzes aquesta carta, perquè se suposa que posa seny i se'n va la por i la gent es posa més ferma i continua per aixecar el castell. Bé, això seria les coses bàsiques per començar una partida. Com veureu, clar, cada vegada si jo, per exemple, aixeco el castell i finalment aconsegueixo aixecar un castell, en aquest cas el pilar de 4, com veieu, de fitxes n'hi ha 2 de 2, una de 3 i una de 4, doncs podria agafar la de 4, perquè sóc el primer que l'he aixecat, i m'emportaria la fitxa de 4 cap a mi. Si hi ha algú altre que també fa el pilar de 4 però ja ho fa per segon cop, llavors ja només quedaria la de 3, que són els aplaudiments. Ja només quedaria la de 3 i s'emportaria la fitxa
amb 3 aplaudiments. Per tant, ser el primer en fer un tipus de castell també té premi cap a la puntuació, perquè ets el primer en fer-ho. I això seria el primer que arriba a 3 castells, es tanca la partida, s'acaba, es fa una volta més i quan torna a la persona que ha dit que té els 3 castells, llavors es finalitza la partida i es fa el recompte de puntuació. Què passa? Per què es fa el recompte de puntuació? Perquè pot ser que un digui, ja tinc els 3 castells, es faci una volta i hi hagi un altre que també faci els 3 castells i llavors s'arribi amb empat, però clar, al final arriba la puntuació, els aplaudiments, que és lo important, i el que té més aplaudiments doncs guanya la partida.